papel en estos momentos. Bueno, María, muchas gracias. Ya te llamaremos. Oscar, bienvenido a nuestra empresa. ¡Basta! Igualdad de oportunidades. Donar-vos les gràcies a tots i a totes que heu estat participant, que heu estat venint aquí tots els divendres de 5 a 7, que heu compartit amb mi moments de riure, d'emocionar-nos, de criticar, de reflexionar, perquè per això és un curs d'agents de salut, per entendre que nosaltres som responsables també de tenir una vida més saludable, més autònoma, més conscient, més solidària, i us vull felicitar, em trec el barret, també a totes les dones, que avui és el dia de la dona